un llibre, en aquell moment era un llibre, després no sortí més, d'això sobre unes reflexions de tot el camí m'envoltava. Intentar doncs, desvetllar o veure l'entrellat del camí m'envolta, a la meva manera, amb els meus ulls, amb les meves experiències, doncs, veure aquest entrellat. Sempre he pensat que la vida, en certa manera, és un absurd. Ens esforcem molt i tot un plegat per un accident, per una malaltia, qualsevol tot allò són menoris. Sempre he pensat que la vida és un absurd, perquè, per exemple, és un jardí molt maco, amb unes flors molt maques, però si tu treballes una mica aquell jardí, veuràs que de sota aquelles flors tan maques, de sota aquelles plantes tan esponeroses, hi ha realment una gran batalla per subsistència de les mateixes plantes que estan per la llum, una vol ser més alta que l'altra, una vol ser més grossa. Els insectes, els cargols, les formigues, les aranyes... És una lluita però bestial, eh? Vull dir, tu veus una bellesa que dius, ostres, però a dins hi ha una lluita, una batalla sense contemplacions, eh? I sempre he pensat doncs, això, que la vida és un absurd. I aquest poema em va sortir, doncs, com he dit abans, correlatiu com aquest que diu. I el vaig titular El sentit de la vida. Diu això. Fruit d'un esforç immens i una saviesa adquirida des de temps immemorial, el cuc lentament es converteix en papallona. Una papallona d'increïbles colors i bellesa que tot just quan fa poca estona que ha sortit del capoll, és víctima de la ràpida conglada d'un gat que, per matar l'avorriment, tot jugant, l'espullet. Per tant, si ja ho diu, no? L'absurd de la vida, no? Tanta bellesa, tant esforç tan gran, per matar l'avorriment, doncs, ho carreguem. I això també es podria aplicar a nosaltres mateixos, no és que sigui una cosa aquí, doncs, de l'atzar.